Estem en Josep Antoni Martínez, així en el trinquer de Campello, el trinquer municipal Josep Antoni Martínez, la nostra llegenda de la pilota, per a que mos conte una miqueta què és la pilota i de què significa la pilota per a tots nosaltres. Com era començar en això de la pilota? En sèptim de GB, lo que era antes primer de la ESO, lo que és ara primer de la ESO, jo estava en el Pla Barraques i van vindre dos aficionats d'aquí del poble, dos directius, entonces, senyor Paco Berenguer i Mauri, Manuel Alcaraz, Mauri, de la peluqueria, i van vindre a fer-nos conèixer als xiquets del poble que era la pilota, on es jugava, i si mos apetia apuntar-nos a una escoleta que volíem fer en el frontó, ara mateix allà desaparegut, d'aquí, de Campello, al costat de les pistes de tennis i del camp de futbol de Llespa. I una anècdota que sempre conte d'això és que me van dir, pues nosaltres és que juguem ahir en el carrer Trinitat. I jo vaig saltar i vaig alçar la mà i vaig dir, jo soc del carrer Trinitat. I em diu, i no has vist, no? I jo, no. És a dir, la repercussió social que havia la pilota valenciana en el poble era zero. En l'any 80 va començar a reviscolar el tema de la pilota a nivell nacional una mica, i aquí entusiastes entre els que ja he dit, Paco Vinàcia, Paquito Virtudes, Rafael Moñinos, Pepe Emilio, tota aquesta gent va començar altra volta a que hi haguera en el poble pilota valenciana, en els quals en els 50 i els 60 a mi m'han dit gent d'aquí que sí que es jugava, però va haver una època de 30 anys en la qual es va perdre tot. Es va perdre, no? Suposo que va ser per els canvis polítics tan forts que van haver en el nostre país, que ens van prohibir estar parlant en valencià, i una d'aquestes regressions culturals va ser prohibir jugar a pilota. Així vas començar. Jo no sabia ni que jugaven en el meu carrer i jo vivia justament on es posa la ratlla de traure. Quin paper creus que ha jugat la pilota per a la construcció del poble valencià? Doncs malauradament poc, perquè si hi ha alguna cosa que no hagin pogut qui siga desfer, són tres coses, no? Pense, no? Les bandes de música, el ball i la pilota. La pilota sí que va tindre un moment de glòria, que va ser quan Paco, el genovès, va sorgir com el millor jugador de tota la història de pilota que se conega, i això va ser en els 80, en l'any 90. Va començar un pilotari així en la tele, a fer publicitats, a portar sponsoritzacions, a ser un tio important, però és que era un tio important, era un fora de sèrie. Encara que la gent no sabia el que era la pilota valenciana, sentia que hi havia un tio ahí que es deia Paco el Genovès i que era pilotari. La figura mediàtica de... Exacte. Recorde un cartell, ara mateix el tinc en la ment, que dia parlem en valencià, estava Jorge Martínez Aspar, el campió dels motos, i estava Paco el Genovès. Aquesta és l'aportació que, sobretot el naixement de Paco el Genovès. Ese va ser el que va reviscolar de veritat una mica el món professional, sobretot perquè molts xiquets, més de la part de València que d'Alacant, es fixaren en que hi havia una forma de guanyar-se la vida, igual que havia existit abans, i diguem que els trinquers van començar a omplir-se. Malauradament, els carrers van començar a deixar-se. Van començar a buidar-se, va haver incorporacions d'altres modalitats que fins ara no havien tingut èxit, com és la galotxo. València es va plenar de galotxo perquè es van emplear diners en fer carrers i, diguem, com Asteris i Obelix, aquesta xicoteta aldea que queda ahí, que encara volen jugar a lo seu, això és Alacant. Alacant segueix encara jugant a les llargues i és el que hem mantès la província d'Alacant fins ara en el joc més antic de tota la pilota i el que crea aquesta pilota valenciana. Les aportacions crec que estan totes per donar, Pere. El món de la pilota encara està per descobrir. Pareix mentira que portem 2000 anys de pilota des dels grecs i encara tenim tot un descobriment per als nostres conveïns, per als nostres ciutadans, per a que sàpiguen que hi ha una cosa que l'han jugat els seus avantpassats des de fa molt de temps. I aquí en el poble de Campello, per supòs, al igual que tots. Com es combina
un esport a nivell professional, campionats d'Europa, campionats del món, i al mateix temps combinant-lo en la teua vida professional per a poder sobreviure. Resumint-lo, en molta afició. Molta afició a lo que estàs sacrifici. fent. Molt de sacrifici a lo que estàs fent. Entonces, jo vaig començar a jugar a escala i corda, però per lo que siga vaig decidir que no, i a més ho vaig provar i no, a mi m'agradava molt el carrer, i bé, no és que estigui animal ni bé dir-ho, però jo vaig ser el primer jugador no professional que va optar o va ser convocat a la selecció valenciana, perquè fins al 96 o fins al 97 tot el que havia hagut eren gent professional, gent que és la que tenia que anar, no? Llavors, el món de les llargues per a mi va ser el que em va durar avant. Però, evidentment, jo no guanyava tants de diners com per a dedicar-me soles a les llargues, no? Jo tenia que compaginar-lo en la meva feina. Pues això, menys mal que també la meva feina sempre ha sigut en l'esport i jo sempre he estat en els pavellons o he estat en els trinquets i sempre, vulguis o no, ha portat... Però no ha tingut una condició, un acondicionament físic, un entrenament tècnic, un entrenament tàctic. Específic, no? A mi ningú m'ha dit el que estic dient ni jo ara als nanos, ara. I ha sigut campió del món. I ha sigut 4 voltes campió del món. I ha sigut 4 voltes campió del món. Però per això t'he dit que sintetitzaríem per l'afició. Sí. Perquè hay que deixar-se moltes coses els caps de setmana, hi ha que centrar-se en una cosa tan sols, hi ha que plorar moltes vegades en el llit quan has perdut una partida i això és el que em passava a mi, i ma mare no podia aguantar-me quan jo perdia algun partit, ni podia aguantar-me el meu padrí, que és Mauri, jo parlaria amb Mauri, i Julià i Paco Berenguer sempre han estat al costat meu perquè m'han vist en actituds per a poder arribar un jugador de pilota bo, i ells després no podien parlar-me, i jo sempre que me diuen no, tira la pilota ara més fluixeta per a que te tranquil·litzes. Jo, conforme estaven dient això, jo estava pensant en tirar-la 3 voltes més fort, perquè jo estava segur que algun dia tenia que tirar-la, que anava a tirar-la forta i anava a tirar-la per el centre, que és per on jo volia tirar-la, no? I em vaig ir, Pere, em vaig ir. Has dit abans que has arribat a plorar moltes voltes per la pilota. Quina ha sigut la pitjor partida? Per a guanyar hay que perdre moltes partides, moltes. Jo n'he perdut més que n'ha guanyat. El que passa que el que ha guanyat potser ha sigut més important del que ha perdut, no? Però no sabria dir-te ara mateixa... L'última volta que vaig plorar va ser quan em vaig retirar. I la millor partida? Tindràs moltes, grans victòries, han parlat de campionats del món, campionats europeus... Sí. Quina és la partida que recordes tu en més... Saps què passa? Que les emocions, conforme va passant del temps, van atenuant-se, no? Una mica, no? Entonces vaig a dir un però és que l'última partida que vaig jugar estava jo fitxat per un poble de la Marina jugant en primera categoria i aquest any me van fitxar per a guanyar ells la Lliga. Volien guanyar la Lliga i li vaig aconseguir la Lliga, no? I aquest dia en Saló vaig fer una de les millors partides de la meva vida i aquest dia em va retirar, no? Molt bé. Entonces, és l'última, n'hi ha moltes, estic parlant de la Lliga Provincial, no estic parlant d'Argentina, ni estic parlant de Bèlgica, ni estic parlant però aquesta és molt recent i me'n recordé ara mateixa en una satisfacció molt gratificant. Saps per què? Perquè la gent en el carrer està al costat teua. Claro. I notes ahí... I les llargues tenen una motivació especial. Perquè al igual que te diuen burro, o te diuen o t'aplaudixen, sents com la gent, i sobretot quan s'han jugat diners, sents com la gent està expectant i la tens al teu costat. Estàs traient, estàs dient va de bo i tens un espectador al costat teua que s'ha jugat d'escalers i que està expectant. Sí, però molt respetuosa. Molt respetuosa. No n'hi ha hagut, dins de la història de les llargues, poquetes voltes, han hagut enfrontaments entre... Jo personalment vaig tindre una, no? Va ser una de les conseqüències del per què vaig arribar a retirar-me. Però aquesta complicitat que tens en l'espectador és massa. Has tornat aquí al club de pilota del teu poble, tornes a jugar, estàs entrenant els xiquets... Ara estem fent moltes coses. Esteu fent moltes coses?
Estem fent moltes coses amb molta il·lusió. Crec que és llei de natura que després de tot el que m'ha donat a mi la pilota de Campello, pues se la torne, no? I se la torne en multiplicar per 4. I és el que estic intentant, que tinguem tots els sectors de lo que un club pot abordar, que el tinga Campello. Des de la formació de xiquets fins a la recreació dels adults, dels aficionats, de la nova escola d'adults que puga haver, de nova gent que puga aficionar-se aquí, i de la competició tant dels xiquets com d'aquí. I l'espectacle també ens agradaria tindre-lo, però quan tinguem una instal·lació adequada per a poder afrontar aquí un dia, per què no, un dia de festa, un dia de siguin festes d'octubre, siguin festes del Carlemar, siga qualsevol festa que vulguin celebrar, al igual que celebren en qualsevol poble que té trinquet, que facin un torneo de pilota i que vinguin aquí les màximes figures i que això servisca per a que el xiquet tingui un ídol i per a que vega com es juga a pilota de veritat i que vega el que és el món professional. I aquest és el meu repte. Estic com a president, tinc una junta directiva al meu costat d'antius directius i nova gent que s'està incorporant de molta gana i a poc, morta la gana. Sé que el primer que té que posar aquesta il·lusió sóc jo. I la competició meua ara cau en un segon pla, no és per donar-li aquesta volta a aquesta joventut que tinga la possibilitat de mantindre l'equip en primera. Jo enguany ho han aconseguit i jo el que vull és que dins d'un any o dins de 2 anys jo altra volta desaparega del carrer i torne un equip del Campello a representar al Campello en l'equip de primera. També estic dins del que és el programa que fa Conselleria d'Educació de la pilota a escola i anem a tots els col·legis i li donem una sessió en els quarts de primària i anem un tècnic i un jugador antic i se fan la foto amb mi, no sé què, i veus les xiquetes que se ponen els didals i s'ho passen bomba. I dius, i quin problema tenim nosaltres en la pilota? És que no l'han tingut mai. No l'han tingut mai, i més ara en els projectes divulgatius que n'hi ha, pues a mi m'encantaria que aquí tinguera jo una manada de xiquetes també, jugant. Seria meravellós, i segur que si seguiu treballant així no aconseguireu. Bueno, això espere, Pere, això espere. Segur. I en ajuda de l'Ajuntament, que no s'olvidi l'Ajuntament que mos té que ajudar, sobretot en la instal·lació, en donar-li una imatge atractiva a això. No podem fer pilota valenciana sent la pitjor instal·lació de totes. No. I aquesta és la feina i el projecte que té la mateixa el club per a tot el poble. I gestionar el pressupost del carrer i el trinquet. S'ha jugat a perxa, s'ha jugat a llargues, s'ha jugat a raspall, s'ha jugat a tota classe de pilota, però de carrer. Al carrer. Carrer Major, carrer Trinitat, carrer Pal, a mi m'han arribat a dir aquí, iaios d'aquí, d'haver 3 partides simultànies en cada carrer. De l'afició que havia en els anys 40 i en els 50, la gent l'únic que tenia que fer era jugar a les cartes i jugar a la pilota. No havia una altra cosa, i participava quasi tot el món. Sí, que res, anime al poble de Campello aquí a que coneixca una manera prou fàcil de tindre acondicionament físic i de divertir-se i de fer créixer el teixit associatiu local. I treballar per la cultura i per la identitat del nostre poble. I conèixer-nos, que sabem de qui... Jo sé de qui eres fill, però tampoc mos han tratat molt. I lo més bonico és tratar-nos. És tratar-nos en la pista, exacte, jugant, la millor forma.